porra dels castellers de Vilafranca. Ja es veu algun canvi en els castellers doncs, que l'han fet darrerament, a nivell de terços, veig per exemple, i això doncs, potser ha fet replantejar aquest anar a assegurar el tanto. I escolta, amb el 4 de 9 doncs, és un castell que nosaltres volem dominar, el dominem perquè volem posar-hi un pilar al mig, estem fent el 4 de 8 amb l'agulla tranquil·lament, el 4 de 8, i això fa doncs, pensar que vulguin assegurar per acabar doncs, aquesta diada d'aquestes que són d'aquelles maques, perquè hem vist doncs, una actuació de les dues colles doncs, reeixida, i això és l'important, i doncs, veurem aviam com arriba aquest castell. De moment, doncs, pinta bé i no veiem doncs, les nervis. O sigui, hi ha més cares de concentració que en els altres castells. Més conscient, els membres de la colla verda són més conscients de que el 4 de 9 doncs, potser no ha anat sortint, per tant, els crits del Melé ja se senten més forts, i potser és el castell que els verds avui van a dir ep, aquí som nosaltres i el 4 de 9 el fem. Doncs veurem si els verds, els castells de Vilafranca poden tancar de manera brillant aquesta actuació de la Festa Major de 99, de moment el 4 que aguanta la forma i la seva quadratura normal per ser defensat amb garanties en cas de que hi hagi algun problema, la cassoleta que es posa a la seva posició. Atenció que els castells de Vilafranca són només un parell o tres de segons a carregar aquest 4 de 9 en folre. En aquest moment, molt parat, la petita oscil·lació que podia haver-hi al anar pujant s'ha assentat del tot, un 4 de 9 en folre realment bonic dels castellers de Vilafranca. Això que comentaves, Xavi Nels, la cara de tensió dels castellers que s'hi veu, però en qualsevol cas és el 4 de 9 en folre d'aquest any que potser es veu més maco i més ben parat. Sí, sí, és el que comentàvem abans, no? De que segurament saben el que s'hi jugaven amb aquest 4 de 9 en folre, volen treure fantasmes i neures que puguin agafar sempre en un castell, i se'ls ha vist molt concentrats. Aquí és on l'Arbós estava ja ballant molt i la precipitació ens va fer que s'acabés desmuntant. Aquí va ser quan va caure l'Arbós, recordem aquest alçada que sembla ja realment decebedor que pugui caure en aquest moment. Sí, sí. Però aquí hem vist que la cara de la gent doncs, era realment concentrada i les cares de... em sembla que seran força esclatants, eh? Doncs segurament veurem aquesta cara i aquest... doncs aquesta cara d'alegria de la majoria, per no dir totalitat dels castellers que podem veure des de la nostra posició. Els quarts que saluden a plaça, la gent que està contenta, els terços que es feliciten, aplaudeixen. Un d'ells, en Sergi Via, que aplaudeix de cara a la plaça. Aquest èxit dels castellers de Vilafranca, el darrer èxit d'aquesta Festa Major,